Bon dia. Bon dia a tots i a totes. Avui fem una jornada de portes obertes en directe pel canal de YouTube de l'Escola Santa Magdalena Sofia. Cada any aquesta jornada la fèiem en el centre, però enguany, degut a la situació que estan visquent per el Covid-19, l'hem haguda de fer de manera online. Jo soc Nissa Romaguera, la directora de batxiller i d'ESO, i vos faré la presentació juntament amb en Jaume Taverner, el cap d'estudis d'ESO i batxiller, i en Òscar Massanet, el coordinador de batxiller. Després, al final de la presentació, tindreu un torn de preguntes per si hi ha qualque cosa que no vos hagi quedat clar. Si vos sembla, podem començar. De totes maneres, penjarem aquest vídeo, el penjarem en el YouTube, d'acord? Molt bé, i benvinguts tots i totes i anem a començar la presentació. Mireu, nosaltres som una escola que pertany al Birbat, perteneixem al grup de Col·legi Diocesans de Mallorca. Som l'escola de Santa Magdalena Sofia, juntament amb altres escoles que els teniu aquí, tant Sant Pere, Fra Joan Ballester, Santa Maria, l'Escola de Música, Corpus Christi, Sant Josep Obrer, l'Immaculada, el Col·legi de Montixent de Pollença, Birba Verger, Sant Antoni Abat i el darrer que s'ha incorporat és l'Escolania de Lluc. Tenim una missió molt bella i important, formar dones i homes forts i valents, que siguin el ferment d'una societat necessitada d'un canvi profund. Aquestes paraules les va dir de Magdalena Sofia Barat, la nostra fundadora, i aquestes paraules sempre han estat un lema per l'escola. Ens ha agradat molt perquè en el seu moment ja va ser una persona molt visionària. Quin sentit li donem a nivell pedagògic? A nivell pedagògic tots sabem que podem aprendre de diferents maneres. Aquí teniu les 8 intel·ligències múltiples de Gardner. Per tant, no tothom pren igual i intentem tenir-les present a l'hora d'ensenyar. Per què treballem? Treballem perquè la nostra escola sigui una escola oberta. Som una escola concertada, tenim un batxiller concertat i, malgrat sigui per fet de ser concertat, aquest batxiller té un cost de 180,27 euros a l'any, que se prorrateja en 9 mesos, de juny a setembre. Som una escola acollidora, intentant promoure el que seria una relació propera i familiar entre el que serien els professors i l'alumnat. Aquí podeu veure una fotografia de la classe de literatura universal. Vàrem fer un berenar literari que s'ho varen passar molt bé. També som una escola innovadora. Malgrat que siguem una escola petita, intentem aplicar mètodes didàctics, pràctics i motivadors. Intentem estar en el dia amb les noves tecnologies. Som una escola moderna. Hem apostat per fer un canvi d'espais, estem en un moment de remodelació del centre, anem adaptant els espais a les noves tecnologies, cercam espais polivalents, amb molta llum natural, amb un mobiliari que sigui pràctic, taules que se puguin llevar en un moment, cadires que se puguin apilar i que puguem convertir en qualsevol moment una aula en un espai per fer qualsevol altre tipus d'activitat. Som una escola solidària. Col·laboram amb el Banc d'Aliments, amb Càritas, amb la Fundació Vicent Ferrer, amb Mama Diva, amb les Germanetes dels Pobres. I tenim un voluntariat. Vàrem començar fent el voluntariat només per als alumnes de primer de batxiller i enguany hem incorporat els alumnes de quart d'ESO. Estem molt contents. Fem el voluntariat tant en la parròquia de Sant Pau, que ajudam a nens que tenen dificultats, els nostres alumnes els ensenyen a llegir, matemàtiques, etc. També fem una reforestació a una vall de Lluc, ho teniu aquí, els alumnes. Anem a la residència de les Germanetes dels Pobres a passar una estona amb la gent gran i aprendre tot el que ells ens volen ensenyar. Anem a una
protectora d'animals. Aquí tenim una fotografia del banc d'aliments, una campanya que normalment se fa per Nadal, i després aquí unes jornades amb els nens d'Ama Viva. Què és l'important del nostre centre? L'important del nostre centre és l'alumnat. Què volem aconseguir del nostre alumnat? És que sigui un alumne reflexiu, responsable. És a dir, en 2 anys d'haver acabat el batxillerat us heu d'incorporar a una universitat i ja heu de fer una tria. Per tant, que sigueu responsables. Autònoms. Competents en les exigències del segle XXI. Preparat per les noves necessitats. És a dir, aquí teniu uns alumnes que les seves pràctiques de laboratori les explicaven als alumnes d'infantil. I a l'altre costat on vam tenir una visita a la ràdio. Esportistes. L'assignatura de primer de batxiller van passant per diferents modalitats, fan acroesport, després cada un té l'oportunitat d'explicar l'esport que més li agrada. Engrescats. Els professors. Formem un equip de treball on impera la formació contínua. Estem en una revolució metodològica. Estem en contínuament ens estem preparant per tots aquests canvis i per aquesta nova metodologia. Intentant que els aprenentatges siguin pràctics. I després una de les coses que ens caracteritza és el bon ambient. Sempre pensant que si nosaltres estem contents fent la nostra feina, ho transmetem als nostres alumnes i ells també estaran contents fent la seva feina. Les famílies. Les famílies sempre troben la porta oberta en el diàleg. És important que hi hagi aquesta comunicació tant en els tutors com en direcció. SAECOM, què és SAECOM? SAECOM és una associació d'Esbirbat que gràcies a les aportacions voluntàries a SAECOM, l'Escola de Santa Magdalena Sofia pot dur a terme el que és el seu projecte. Ja com hem dit abans, l'escola està posant en pràctica el que és el projecte Sofia, és un canvi metodològic i necessita canvis tant a nivells estructurals com d'espais i gràcies a les aportacions de SAECOM aconseguim tirar endavant tot el nostre projecte, perquè és vera que som un col·legi concertat i està finançat una part per l'administració, però no basta per dur a terme tot el nostre projecte endavant. Per exemple, gràcies a SAECOM vam poder fer aquest pavelló, aquí la remodelació del saló d'actes, el menjador nou, la instal·lació d'un ascensor i totes les aules noves que heu vist amb gran quantitat de llum. La novetat del curs 2020-2021. El batxillerat dual, supos que potser no heu sentit xerrar en premsa, acadèmica és la que ens ha oferit aquest programa i les escoles diocesans les podem en pràctica. En què consisteix? Resulta que el high school ens convalida un 75% de crèdits en les assignatures cursades en el nostre país, cursades durant l'ESO i durant el batxillerat. I després, simplement, el que hem de fer és obtenir 6 crèdits online. D'aquests 6 crèdits n'hi ha 4 que són obligatoris i 2 que són lectius. Això vol dir que, obligatòriament, s'han de fer 6 assignatures. Serien 2 d'anglès, que serien 2 crèdits, després hi hauria història americana, que seria un crèdit, govern i economia, que seria un altre crèdit, i després, de les optatives, veuríeu aquesta, Life Management Skills, que vendria a ser una preparació com a la vida adulta, és a dir, consistiria en com he d'obrir un compte, com he de posar en funcionament una targeta de crèdit, un contracte, etc. I després podríeu triar una de les altres, o criminologia, psicologia, fotografia digital, tecnologia i enginyeria, o fins i tot una altra assignatura d'inglès.
El nivell d'inglès, si vos fixeu, aquí vos diu que se mirarà el nivell que té l'alumne d'anglès i farà o anglès 1-2, o anglès 2-3, o anglès 3-4. El programa en el que vosaltres vos podríeu adherir seria un programa de 2 anys. Primer de batxiller hauríeu de fer un nivell d'anglès, història i s'optativa. I després, a segon de batxiller, hauríeu de fer l'altre nivell d'inglès, economia, americana i govern, i l'optativa que vosaltres hauríeu triat. Com feia feina? Bueno, feia feina des de casa, feia feina amb un ordenador i feia feina amb una bona connexió de wifi. Normalment necessitaríeu de feina de 3 a 5 hores setmanals, segons les capacitats vostres, i les podríeu fer o vos podríeu organitzar un poc cada dia o simplement el cap de setmana, és dir, me dediquen al batxillerat dual. Com vos comunicau amb els professors? Bueno, teniu un tutor americà i un tutor a nivell del centre nostre que vos pot ajudar, però bàsicament se fa a través del tutor americà. I teniu videoconferències individuals, algunes són obligatoris i d'altres no, i després teniu sessions també programades de caràcter grupal que també poden ser obligatoris i voluntàries. L'horari que teniu amb el professor americà en el qual podreu accedir és de les 4:30 a les 10 del vespre. Inscripció. Per al batxillerat tenim els alumnes inscrits, tenim 2 centres que estan inscrits a nosaltres. Un és Sant Vicent de Paül de la Vileta i l'altre les Escolàpies de Palma. I ara en Jaume Taverner vos presentarà les modalitats de batxillerat l'11 que tenim en el nostre centre. Bueno, bon dia, com esteu? Bé, jo soc en Jaume Taverner, soc el cap d'estudis de secundària i ara vos explicaré un poc la part més acadèmica de com dividim les assignatures tant a primer com a segon de batxiller. Això és el que faríem l'any que ve. Bé, el batxiller ja sabeu que se divideix en 2 cursos i teniu un temps màxim per fer-lo de 4 anys. La finalitat per fer batxiller és intentar continuar els estudis tant professionals de grau superior, universitaris o estudis superiors artístics. Les assignatures se divideixen en 3 grups. Hi ha les comunes, que són iguals a qualsevol modalitat de batxillerat. Hi ha les assignatures de modalitat, que són 3 en cada curs, que depèn de cada modalitat. I després hi ha les optatives, que en el nostre cas també són independents de quina modalitat estigueu. Bé, això és un poc el recorregut. Ara tenim alumnat que està acabant CESO, per tant té aquests 2 possibles camins. Té el camí de fer un batxillerat PBAU i després incorporar-se a uns estudis universitaris de grau, o també des del batxillerat podeu accedir a un grau superior i després la part de la dreta, exclusivament de la dreta, que nosaltres no l'oferim en aquest centre, que és anar directament per cicles formatius. Les 3 modalitats que hi ha de batxillerat són els d'arts, que és un número limitat de centres a Mallorca, és a dir, aquest nosaltres no l'oferim, i els altres 2 sí que els oferim, que són els de ciències, que servirà per accedir a estudis de ciències i enginyeria, ciències de la salut o tecnologia, i després hi ha l'altra modalitat, que és la modalitat d'humanitats i ciències socials, que se divideix per una part la part d'humanitats i per l'altra part la de social. Ara vos explico en què consisteixen o les diferències que hi ha entre cadascuna d'aquestes modalitats en forma d'assignatures. Començant per la de ciències. A primer curs de batxiller teniu assignatures troncals, que són aquestes. És a dir, si feu batxillerat de ciències, sí o sí heu de fer aquestes assignatures. Filosofia, castellà, anglès i la primera part de matemàtiques. Després hi ha la part de llengua catalana, que la fa qualsevol centre de la nostra comunitat, i aquestes també s'han de fer, que són educació física, religió i tutoria.
Aquestes se faran amb dues modalitats de ciències. I després, si feis ciències, teniu aquestes 3 assignatures. D'aquestes 3 assignatures n'heu de triar 2. Hi ha biologia i geologia, hi ha dibuix tècnic, hi ha física i química. I després, el que vos he comentat abans de les optatives. Optatives nosaltres no oferim aquestes 3, la cultura científica, les TIC i la segona llengua estrangera, que en el nostre centre és alemany. D'aquestes n'heu de triar una. Com se fa a la modalitat d'humanitats? Idò és molt similar. Hi ha la part d'assignatures troncals i les altres que s'han de fer obligatòriament, és a dir, la filosofia, castellà, anglès, català, educació física, religió i tutoria, aquestes s'han de fer, i després la diferència és que si esteu fent humanitats fareu llatí, i després d'aquestes 3 n'heu de triar 2, literatura universal, economia o història del món contemporani. I les optatives són les mateixes que en el cas de ciències, són cultura científica, TIC o segona llengua estrangera, que en el nostre centre és alemany. La modalitat de ciències socials, i de molt similar. Teniu les comunes, filosofia, castellà, anglès, català, educació física, religió i tutoria, i la diferència és que si els d'humanitats feien llatí, els de socials faran matemàtiques aplicades a les ciències socials. I després d'aquestes 3, literatura universal, economia o història del món contemporani, n'han de triar 2. I les optatives ben igual que les altres modalitats. Cultura científica, TIC i alemany. D'aquestes n'heu de triar una. I això és com se divideix el primer curs de batxillerat. Ara vos deix amb el coordinador de batxillerat, que és l'Òscar Massanet, i vos explicarà la part d'avaluació, de com ho fem per controlar assistència, comunicació i sobretot la part de PBAU. Moltes gràcies. Buenos días, ¿cómo estáis? Bueno, como ha comentado Jaume, soy Óscar Massanet, el coordinador de bachillerato y también profesor de lengua y literatura castellana, y os voy a comentar un poquito pues cómo funciona la evaluación, el control de asistencia, cómo nos comunicamos con los padres y luego un poquito hablaros de la antigua selectividad, la PBAU, la prueba del bachillerato y de acceso a la universidad. Bueno, la evaluación no hay grandes cambios en relación con cómo se viene haciendo en la educación secundaria, es una evaluación continua y tenemos 2 convocatorias, una convocatoria ordinaria en junio y bueno, si algún alumno lleva algo pendiente, pues siempre en la convocatoria de septiembre, la convocatoria extraordinaria podría recuperar estas materias que no haya superado en junio. La asistencia, bueno, llevamos un control de asistencia diario, las faltas no justificadas pues se comunican diariamente a las familias y bueno, los criterios de calificación y normativa del centro pues queda reflejado que acumular faltas de asistencia pues puede incluso conllevar a la pérdida de la evaluación continua. En cualquier caso, si se falta, siempre hay que justificarlo. Tenemos básicamente 2 plataformas para comunicarnos con los padres. Utilizamos lo que es la plataforma que nos ofrece la Consellería de Educación, que es el Gestip, para comunicación de esas faltas de asistencia, poder consultar notas y luego también para ir haciendo otro tipo de gestiones como pueda ser matrículas de selectividad, etcétera. Y luego la que nosotros utilizamos tipo circulares y de comunicación más directa es una plataforma que es el TOCAP, que básicamente nos va muy bien para ir quitando y evitando en la medida de lo posible el uso del papel. El horario de bachillerato es totalmente una jornada continuada, los lunes, martes y jueves es de 8 a 3, los miércoles de 8 a 1 y los viernes de 8 a 2. Se pasa de primero a segundo de bachiller, se promociona evidentemente con todo aprobado y como máximo te pueden quedar 2 asignaturas suspendidas. Aquí la diferencia en relación con la educación secundaria es que da igual las materias que queden suspendidas. En secundaria, bueno, si te quedaba matemáticas con castellano, matemáticas con catalán, esa combinación de 2 materias no te permitía promocionar de curso, incluso no te permitía titular en cuarto de la ESO. Aquí, si te quedaran 2 de estas materias, se podría promocionar al segundo de bachillerato
Eso sí, luego en segundo de bachiller se tienen que recuperar las materias que se queden de primero. Lo ideal es que no quede ninguna asignatura, porque para titular sí que se exige el superar todas las materias, tanto de primero como de segundo de bachillerato. Cuando acabamos el bachillerato, bueno, pues mucha gente igual directamente quiere ir a una formación profesional de grado superior, entonces no tiene por qué hacer la prueba de bachillerato para acceder a la universidad. En el caso, bueno, cuando se acaba el bachillerato tienes una media de bachiller que se obtiene con los resultados de primero y de segundo. Esto es muy importante tenerlo en cuenta porque ya desde primero de bachillerato cuenta, es decir, la nota de primero de bachiller es igual que la de segundo, y entonces eso los alumnos tienen que tenerlo muy presente, que la media que tú tienes de bachillerato se saca de lo que tienes de primero y de segundo. Para ir al grado y acceder a la universidad tienes que hacerlo a través de una PBAU, cuyo valor es un 40%. ¿Vale? Es decir, el bachillerato cuenta un 60% de la nota, podríamos decir 30% primero de bachiller, 30% segundo de bachiller y 40% la PBAU, y este 40% se obtiene, si os fijáis, hay dos fases, lo que sería una fase general, bloque de acceso, y luego una fase más específica, que es opcional, que es el bloque de admisión. El bloque de acceso es obligatorio, lo tienen que realizar todos los alumnos, consta de 5 pruebas, 5 ejercicios, 4 comunes en cualquier bachillerato, que es lengua catalana y literatura, castellano, inglés e historia de España, y luego una quinta asignatura, que es la propia de modalidad que cursa el estudiante en segundo de bachiller. Para los que optan por la modalidad del científico, pues examinan de matemáticas 2. Para los que optan por la modalidad del social, pues examinan de matemáticas aplicadas a las ciencias sociales, y los del humanístico se examinan de latín. Y bueno, hay un bachillerato que nosotros no ofrecemos en nuestro colegio, que es el bachillerato artístico. Pues bueno, los alumnos que cursan ese bachillerato se examinan de fundamentos del arte. Ya os digo, esta prueba es obligatoria. De estos 5 exámenes sale una calificación. Para considerar esta prueba apta, hay que llegar a 4 puntos, ¿vale? Bueno, hay que tener en cuenta la ponderación, ¿vale? Es decir, si yo saco una media de 4 en esta fase, siempre y cuando lleve una media de bachiller de al menos de un 5,7, que sería el 60%, estaría aprobado. Es decir, lo ideal es, si vamos a mínimos, al menos la nota media de bachiller tiene que ser como mínimo un 5,7 para poder optar a superar esta fase. De la media del bachillerato y de la nota de este bloque de acceso, ponderado a 60% y 40%, se obtiene una calificación que es lo que se dice la nota de acceso. Es una nota que es válida para toda la vida y es la nota con la que podremos acceder a cualquier estudio. Entonces esta nota se puntúa sobre 10. A esta media, luego, cada carrera, es decir, se puede realizar lo que sería la fase específica, que es opcional. Los alumnos aquí se pueden examinar de hasta 3 materias para poder aumentar esa nota que tienen de acceso. Las materias pues a las que pueden optar son química, dibujo técnico, economía, física, geografía, arte, filosofía o alemán, en función de la modalidad que vayan haciendo de bachillerato. Sí que para poder ponderar, para poder puntuar en esta fase, los exámenes tienen que estar aprobados. Aquí sí que no les basta el 4, es decir, cuentan a partir del 5, y cada estudio pondera o con 0,1 o con 0,2 las notas de estas asignaturas, cada estudio y cada universidad. Esto hay que tenerlo presente, hay que tenerlo en cuenta. Pero bueno, esto ya vamos orientando durante todo el bachillerato. Por poneros un ejemplo, pues si un alumno, por ejemplo, quiere estudiar psicología, pues las materias que pondrán en psicología son las propias del bachillerato científico, de ciencias de la salud. Es decir, muchas veces nos hemos encontrado algún caso de algún alumno que, haciendo el social, luego quiere optar a estudiar psicología. El problema que se puede encontrar es que, por ejemplo, del social, la única que le pondera sería la propia de modalidad, que serían las matemáticas aplicadas. De manera que difícilmente podría conseguir calificación para poder optar a estos estudios, ¿no? Yo que sé, aquí tengo una tabla
que cada año la van cambiando, pero los estudios de enfermería y medicina, las materias que ponderan, por ejemplo, son biología y son química. Y para fisioterapia, por ejemplo, es biología y es física. Entonces nos hemos encontrado alguna vez algún alumno pues, que ha cursado la asignatura de física, que luego ha querido hacer fisioterapia, que luego ha querido hacer enfermería, no había realizado la asignatura de biología y nos han preguntado si se pueden examinar de esta materia en el bloque de admisión y sí es posible. Es decir, como es una fase opcional, no es necesario haber cursado la asignatura en segundo de bachillerato para poder optar a superar ya, a obtener lo que sería una nota, decimos ya, de admisión para unos determinados estudios, ¿vale? Esta nota tiene un valor de 3 cursos, de 3 años, y bueno, y la puedes hacer tantas veces como quieras. Y siempre se tiene en cuenta la calificación más alta que ha obtenido el alumno. Entonces, resumiendo un poquito, es esta la idea, ¿vale? La media de bachillerato se obtiene de primero y de segundo. Es súper importante que se estudie ya desde el principio, se tenga eso presente, se tenga en cuenta. Para los alumnos que optan a hacer una formación profesional de grado superior, pues bueno, pues con la nota que tienen de bachiller es con la que puedan acceder. Para los que quieran ir a la universidad y tengan que hacer una PBAU, pues contad 30% primero de bachiller, 30% segundo de bachiller y nota de PBAU 40%. Y con la particularidad esta, que la PBAU a partir de un 4 se considera apta si tienes la media suficiente de bachillerato. Y la conclusión es que es una prueba pues realmente sencilla, es decir, es muy asequible. Nada más, os dejaré ahora ya con Isa Romaguera, que cerrará un poquito esta presentación y luego pasaremos al turno de preguntas. Muchas gracias. Hola, bones, ja tornes aquí. Bé, on estem situats? Estan situats a Francesc Martí Mora. Com podeu veure, podeu arribar a nosaltres mitjançant les línies de bus la 6, la 8 i la 29. Passa just per davant l'escola, us deixa just davant. On mos podeu seguir? Mos podeu seguir a les xarxes socials. I aquí teniu l'admissió d'alumnes, vos han posat l'enllaç de Skype per l'escolarització i si necessiteu més informació podeu contactar amb el meu correu o directament en l'escola. ¿Vale? I bueno, simplement, si vos voleu apuntar, formareu part del nostre equip i nosaltres estaríem encantats de tenir-vos en el nostre centre. Si vos sembla, aquí donaríem per acabada el que és la presentació i podríem començar el que són els torns de preguntes, de prets i preguntes. Bé, m'havien demanat si el batxillerat dual era obligatori. Per ventura no ho he deixat clar, no ho havia dit, és voluntari, és un servei que ofereix el centre. És voluntari i té unes condicions econòmiques a part, d'acord? Tampoc no vos he dit que no és que l'alumne que l'hagi de fer hagi de treure 8 i 9, no. Ha de ser un alumne constant, un alumne treballador, un alumne que tingui un nivell B1 d'anglès, més o menys. De totes maneres, se fa una prova d'anglès en el setembre i se vos diu si realment el podeu tirar endavant o no podeu tirar endavant. Una de les avantatges que té aquest programa per jo és que adquiriu unes competències digitals molt bones perquè feu feina a través d'una plataforma i després el nivell i la soltura en anglès que arribau a aconseguir. Però no és obligatori, és a dir, s'ha de ser un alumne, és voluntari, ja vos dic, un alumne que sigui constant. Si un alumne que duia aprovat tot l'ESO i vegi que té unes expectatives per aprovar el nostre batxiller, perquè clar, penseu que vos convaliden un 75% de les assignatures de l'ESO i el batxillerat espanyol.
Sí. Sí, respecte a les optatives, les assignatures optatives de la PBAU, sí, les que són de modalitat, a excepció de, en el cas de científics les matemàtiques o en el cas de socials les matemàtiques aplicades o humanístiques llatí, que aquestes també són de fase general i són de modalitat, les altres serveixen per pujar nota. El que heu de fer vosaltres és mirar quina és la carrera que vos interessa i podeu veure quina quantitat vos pondera. La gran majoria d'universitats ponderen un 0,2 d'aquestes assignatures. Vale, veig que hi ha una pregunta. El curs en setembre començarà en normalitat. Aquesta pregunta no ho tenim clar, no sabem si començarà en normalitat o no. Estem esperant que ens donin instruccions i a veure com evoluciona el tema dels virus i no ho sé, no sé exactament. Normal, com un setembre normal no ho crec que ho sigui, però ja ho veurem. Hem de tenir un poc de paciència. Les assignatures, depèn de les assignatures. Normalment hi ha un 50% d'assignatures que se donen en català i unes altres que se donen en castellà, però depèn. No totes en català, ni totes en castellà, com està clar. En el científic, no. En un principi no se pot triar l'opció... Perdoneu, me demanen si se pot triar dibuix tècnic i biologia a la vegada. No, així com les tenim organitzades, o tries biologia o tries dibuix tècnic. Una altra pregunta... Sí, me demanen si per als alumnes del nostre centre per poder obtenir la plaça, simplement el que heu de fer, ja se vos ha enviat un TOCAP on vos diu que heu de pagar el seguro escolar de l'any que ve i en el pagament del seguro escolar ja feu la reserva de la matrícula de batxiller. I després, una vegada que se vos hagin explicat un poc les assignatures, no? Avui vos hem explicat, però que vos digui com són exactament en què consisteixen, quin és el temari, no? Quin perfil ha de tenir l'alumne que vulgui fer aquella assignatura, vos enviarem per TOCAP un altre full d'optatives i de batxillerat perquè pugueu triar la modalitat que més s'ajusti a les vostres necessitats i als vostres gusts. I la gent que vengui de fora, segurament li farem arribar per un correu electrònic, perquè, degut a la situació que estan visquent, no podreu venir a cercar per ara, al manco per ara, no se podrà venir a cercar el que és el full de la tria de batxillerat. Però no us preocupeu perquè segur que trobarem una solució. Sí, me demanen si la sol·licitud dels nous alumnes es realitzarà telemàticament. Sí, en un principi, si no hi ha canvis, la sol·licitud se realitzarà telemàticament. Per poder sol·licitar plaça s'obri per mi dia 24 de juny, en el cas de batxiller. De totes maneres, teniu l'enllaç d'escolarització perquè podeu veure tot el que són les dates a nivell per poder fer la matrícula. A les escoles que estàu escrites ja se podrà fer l'inscripció a partir del dia 14 de maig, però bé, ja us informaran els vostres centres. Qualque pregunta més? Qualque cosa que vulgueu saber? Veig que no hi ha més preguntes. Bé, sí. Bé, aquesta pregunta crec que no sé si l'entenc molt. Per mi que demana veurement si les classes se separaran en ciències o lletres. Normalment no. Solen tenir un grup de lletres i després dins el grup de ciències hi sol haver de ciències i els de ciències mixtes, no? Perquè normalment hi ha menys gent que fa el batxillerat científic i els ajuntam i quan tenen les optatives se separen, però a l'hora de fer les comunes, com pot ser un castellà, un català, un anglès, una religió,
educació física, el grup està gros, està un grup més nombrós, més o menys de d'haver 28, 30, depèn. I després les optatives se van separant. No sé si he contestat a la teva pregunta. Vale, les assignatures, en un principi, quan fan la matrícula, ja trien el batxillerat en les optatives que volen. Veig que demana quan trien les assignatures. Quan venen a matricular-se, se li dona un full. El que passa és que, clar, com que no vendran a matricular-se físicament, segurament tot se farà telemàticament i per correu. Vale? Per tant, vos se posin en contacte amb el meu correu electrònic i l'informaran quines són les passes. Sempre serà una vegada que se'ls hagin entregat les notes, vale? A partir del 24 de juny. Vale. Veig que la pregunta d'abans l'havia contestada bé. Gràcies a tu. Bueno, pues, si no teniu més preguntes, simplement agrair-vos de la vostra participació i per haver-vos connectat, i ja sabeu que estem a la vostra disposició i per lo que vulgueu vos poseu en contacte amb nosaltres. Moltes gràcies a tots i que passeu un bon dia i una bona setmana.